Bon dia a tothom! Comença un nou episodi, un nou vlog, un nou dia. A veure si no ve ningú. No ve ningú. Sento que la meva vida és una miqueta que no dona més de sí, saps? Que no estira més. Que és... Arribem fins on podem arribar i prou, i ja està. És 1:15 del matí, acabo de sortir de la feina. Avui ha estat una nit d'aquestes llargues, diríem, perquè sí, perquè han passat cosetes, no són cosetes greus, però hi ha hagut moviment, i quan hi ha moviment, doncs s'ha d'estar una miqueta més alerta. Me'n vaig cap a Palma, són, si no m'equivoco, uns 70 quilòmetres, no pot ser. Vaig a posar el GPS. Això no s'ha de fer, vale? Perquè no s'ha d'utilitzar el mòbil mentre condueixes. No és que n'estigui utilitzant un, sinó que n'estic utilitzant dos. Ho has sentit? Diu hola. Quan connecto el mòbil diu hola. La mano encima de la... Això m'ho va ensenyar un menor que tenia posat que quan enxufava el carregador li deia que rico me l'enxufaste o una cosa així, i em va fer molta gràcia i li vaig dir, jo també vull posar alguna cosa, i sóc així de sos, ho vaig posar hola, només per saber com era, perquè vaig pensar que posaria una frase ingeniosa i encara no he trobat la frase ingeniosa per posar. Ara buscaré la direcció exacta, però són 45 quilòmetres. I hi ha un accident a mig camí. Doncs apa, anem a conduir... espera, que no he dit el què. Vaig a Palma a portar el DNI, el fucking DNI de l'oposició, perquè si no has vist l'últim capítol o el penúltim, vaig anar a fer una oposició a la que no m'havia preparat res i de tot lo malament que ho podia fer em vaig descuidar el DNI. Llavors em van donar un plaç de que el proper dia lectiu, el proper dia hàbil, havia de dur el DNI de forma presencial a l'oficina perquè em puguin corregir a l'examen. Llavors ara vaig a dur el DNI, ensenyar-lo perquè em corregeixin l'examen. Ja està, això. Per això he de fer 40 no sé quants quilòmetres i després n'hauré de fer uns quants més cap enrere, si no m'equivoco uns 30 més cap enrere per això, per la gracieta del DNI i perquè em corregeixin un examen que no hauré aprovat. Em fa gràcia veure el meu nom allà i veure no apte, però ja aquí soc, vull continuar endavant fins al final, saps? Podria dimitir ara, podria dir, bueno, és igual, ho deixo estar i ja està, però no em ve de gust, em ve de gust veure fins al final què és el que està passant i ja està. Ara hi ha una màquina que talla les herbes de la vora del camí. Resulta que aquesta oficina està en un polígon molt bonic, amb molts palets, però molt poc lloc per aparcar. I he fet voltes i voltes i voltes en busca d'un lloc per aparcar, no hi ha manera, hi ha cotxes aparcats a sobre les voreres, en línies contínues, al mig de tot arreu, per tot arreu hi ha cotxes. I al final l'he deixat en un lloc del qual no n'estic massa convençut, ben lluny d'aquí, fa una estona ja que camino, però bueno, ja per fi estic arribant a l'oficina. El paisatge no és gaire agradable, hi ha alguns personatges una miqueta així, potser sóc jo que he agafat por, però no sé, no estic massa a gust, la veritat. Ara hi ha palets a tutipleni, per tot arreu no paro de veure palets. Mare meva, tot plegat una mica trist, Trist per dir algun adjectiu. He arribat a l'oficina i
ningú sabia de què anava la cosa. I dic, no, però és que només l'única cosa que he de fer és ensenyar el DNI, ensenyar que sóc jo. Ah, no, bueno, però això primer, el senyor de seguretat, de la porta, que diríem d'alguna manera que ni pinxa ni corta, Això és que em sembla que no és aquí. Dic, bueno, sí, a mi m'han dit que és aquí perquè és a la tercera planta. Ah, vale, bueno, doncs ara ho mirarem. Ha trucat a la tercera planta i l'explicació que li ha donat era completament diferent al que jo li estava dient, que l'única cosa que li estava dient és que he d'ensenyar el DNI, i he explicat una milonga del que li ha vingut de gust. I després m'ha passat a la senyora per telèfon, a l'administrativa, i jo li he explicat que vaig fer aquest examen i que l'única cosa que he de fer és ensenyar el DNI, i diu, bueno, un segon. Però jo seguia amb el telèfon a la mà. I mentre es deia un segon, hi ha hagut com una espècie de gabinete de crisis en el que ha començat a dir això ara com ho fem? Perquè clar, ara... No. I hi havia 3 o 4 senyores allà discutint de veure com ho feien. Bueno, doncs digue-li que vingui un altre dia. I diu, no, però és que no que vingui un altre dia, que està baix. Ah, vale, doncs bueno, no sé, que pugi, però clar, si puja, què li direm? I després em diu, vale, perdó per l'espera, i ja ens han contestat que sí que pots pujar. Pujo i em diu, no, això no és aquí. Val, me'n vaig a una altra oficina. I em diu, no, aquí tampoc és, vaig a un altre lloc. Bueno, al final ha acabat sortint un senyor bastant amable i una senyora que... Molt majos tots, D'això no en tinc cap queixa. I li he ensenyat el DNI, una senyora ha fet una fotocòpia perquè ella ha pensat que la millor opció era fer un registre d'entrada i per deixar-ho registrat. Una altra ha escanejat el DNI per tenir-lo en l'arxiu digital. Després deien, però clar, com justifiquem que és ell que ha vingut aquí? I jo li deia, però és que senyora, jo vinc amb el meu DNI i el porto aquí i coincideix amb les dades que vostè té. No, perquè és clar, perquè això ho hem de deixar justificat. I hem decidit que em faria una foto amb el funcionari, o sigui, amb el senyor que estava allà treballant, i jo, tots dos, ens hem fet una foto a la que jo ensenyava així el meu DNI. Que tant de bo aquesta foto acabi a l'Instagram de qualsevol persona, perquè no és massa coherent com a tràmit fer-se una foto amb un funcionari, saps? I ja està. Després hem anat han tingut la idea que li preguntarien al cap de servei. Hem anat a buscar el cap de servei. Resulta que estava reunit amb la cap de servei, que és una senyora de la primera oficina. I llavors, bueno, això, cap amunt, cap avall. Al final ha sortit la senyora de la cap de servei i diu, no home, no, això no feia falta. I ja està. M'he ensenyat el DNI, moltes gràcies senyora i adeu-siau. I ara me'n vaig cap a casa, que ja en tinc més que suficient d'aquesta aventura.